A Bahia Riome trobaràs tota la moda actual. I ara, fes les teues compres també per la nostra web. Troba tots els articles de forma fàcil i t'ho portem a casa. Uns 150 treballadors de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús han protestat aquest dijous davant de les portes del centre sociosanitari per reclamar el pagament pendent dels incentius acordats amb la Generalitat, les conegudes com DPO. La presidenta del comitè d'empresa, Carme Martí, ha denunciat que, malgrat haver estat hospital Covid, Salut només els pagarà el 28% dels incentius. Hem fet front a una pandèmia global que ha deixat en evidència la precarietat del nostre sistema sanitari. L'any passat, els professionals de l'hospital, tot i estant en plena pandèmia, vam cobrar les DPOs, perquè es va rebre una aportació econòmica extraordinària vinculada al fons addicional Covid. Però enguany no ha sigut així i només ens poden oferir el 28% de les DPOs. Ens sentim decebuts per l'actuació del gerent territorial de Salut, el doctor Nin, ja que no ens hem sentit recolzats ni reconeguda la nostra tasca durant aquests 2 anys, en què hem sigut indispensables per al territori. Però Martí ha advertit que la problemàtica va més enllà, ja que se'ls ha informat de la possible retirada per part del Departament de Salut del programa d'intervenció assistencial, uns 5 milions d'euros anuals que permetien fer front a les necessitats del centre. Fins a l'any 2019, l'hospital rebia per part del Departament de Salut una aportació econòmica anual en concepte de PIA, Programa d'Integració Assistencial, que permetia fer front a totes les necessitats del centre. I a l'any 2019, la Conselleria de Salut ens fa efectiva una retallada d'uns 2 milions d'euros aproximadament, que es consolida per als anys 2020 i 2021 a canvi d'un increment de tarifes que s'aplica a l'activitat realitzada pel centre. A més activitat, més aportació econòmica. A menys activitat, menys aportació econòmica. Però segons les últimes notícies que tenim és que es vol treure tot l'import de la PIA definitivament, és a dir, uns 5 milions d'euros. Aquests anys passats, i a conseqüència de la pandèmia, no hem pogut realitzar tota l'activitat que teníem contractada. La presidenta del comitè d'empresa ha deixat clar que continuaran reivindicant els recursos necessaris per garantir la viabilitat del centre i que aquest no sigui considerat un hospital de segona categoria. Seguirem reivindicant un finançament que s'adecui a les necessitats del centre, per ara i per a un futur, ja que si no és així, perilla la viabilitat de l'hospital. No volem que ens consideren com a hospital de segona categoria. I el que estan fomentant és un greuge comparatiu entre treballadors de la sanitat pública. En situacions excepcionals, mesures excepcionals. No pararem fins a aconseguir-ho.